Hola, jo sóc la Raquel, tècnica d'Obert el Molinà, i avui farem un taller de pintacares. Ja que s'apropa Carnestoltes, enguany hem pensat fer un taller des d'Obert a casa, que serà un taller de pintacares amb unes eines molt senzilles d'aconseguir, i enguany havíem pensat fer un tipus antifaz, ja que enguany amb les mascaretes no ens poden pintar tota la cara, se puguen pintar una mica per aquest dia tan especial. Vale, molt bé. I quin material trobarem? Avui pintarem aquarel·les hipoal·lergèniques que no creen al·lèrgies i quatre pinzells bàsics. Bé, aquí n'hi ha més de quatre, però bueno, i una mica d'aigua. Aquestes pintures sí que van molt bé perquè no creen al·lèrgies i no són cares. I són molt, molt fàcils de treballar. És una aquarel·la normal, com una pintura de pintar un quadre, i és així de senzill. Pensar, ja que avui és el meu model, el pintarem de Cap Pintant Amèrica. Llavors, els dos colors més bàsics que emplearem seran un blau una mica més oscur i un blanc. Vale. Començarem primer de tot agafant un pinzell una mica més primat. És important que siguin pinzells sintètics, ja que la pintura aquesta no pintarà els pèls del pinzell. Banyem una mica el pinzell amb aigua. I com vos he dit, és una aquarel·la. Començarem amb el blanc. És important, no?, triar bé quin color pintes primer per fer les bases i això. Sí, jo el que sí que és vera que recomano és que pinteu primer el que és la base, i si després té qualque detall, com per exemple Spider-Man, que té més ratxes i això, el negre sigui el darrer de tot. Clar, perquè aquell... Sí. Que se vegi, no? Exacte. Començarem fent una A de Capitán América. Si hem de banyar una mica més el pinzell, se banya, fora cap problema. I quins són els disfraços que creus que més se duen en guany? O quines són les màscares que són més fàcils de fer? Fins ara el que més s'ha duit ha estat Spider-Man, dibuixos animats, de Minions, Nelsa, sobretot... Sempre relacionats amb els dibuixos animats. En guany, pues, no ho sé, sincerament. Començam amb el blau, tenint en compte que aquí, com ja tenim el blanc, li fem una sa marca. Això després, per exemple, si taca la roba, se'n va fàcil, no? Exacte. Aquesta pintura, la bo que té, que a part de la hipoal·lergènica, que no crea al·lèrgia de res, se'n va amb aigua i sabó. És super fàcil de manejar i super pigmenta molt. I aquest tipus de productes de pintura i això, on es poden trobar? Jo, aquesta marca se'n marca Grimas, i aquí a Mallorca té la distribuïdora i està per de vora carrer Manacor. Però si no, de totes formes, per Amazon la venen. No és gent cara, jo vaig comprar aquesta paleta. No en tant, o sigui, no en sos colors tan grossos, sinó 6 colors així més 12 colors així més petits, i crec que m'ha costat 23 euros. No és cara, i la veritat que va superbé. Ja, i també si no se podrà trobar altres tipus de... Sí, de tendes de maquillatge o de disfresses, sí, no? Sí, tipus Eurocarnaval en venen aquesta marca, i si no és aquesta marca, la marca és Nazaru, si no ve malament que se diu. També és el mateix, són aquarel·les, el que sí que és vera que són molt més grans. Mira, m'has per allà, així. I aquí supos que és important, no?, que el modelo o la modelo no se mogui, no? Però sí, la veritat és que sí. A vegades he anat a pintar cares a la Rueta de Palma de l'any passat, i tenia infants a lo millor de 3 anys i això, que són més inquiets, i era molt complicat maquillar-los. Però bueno, amb l'ajuda dels papàs sempre va bé. I els animals també són un altre de recursos, no?, que se solen utilitzar bastant, sí, en aquest tipus d'activitats. Sí, sobretot Ratoncito Mickey o Nomini. Sempre són cans, moixos, inclús girafes.
Sempre s'han duit molt. Bueno, estem recordant que estem ensenyant com se fa més o manco un taller de pinta cares per aprofitar que de pic i pot bé Carnestoltes. Com podeu veure en xarxa li estan fent aquí super antifà de Capitán América. També hi ha molt que fa de referència un dibuix o una imatge, no? Sí, va molt bé, jo si deia l'he agafat d'internet i sempre mai te quedarà igual que el que tens a internet, però sí que pot fer una variant. No tens per què ser sempre igual. Tu ho faràs de la teva forma i te quedarà pues, millor que el que trobis per internet. I també una de les... de ses tips, no? De trucos és l'ensai error, no? Exacte. Mai te sortirà perfecte la primera vegada, o tal vegada sí, depèn de la manya que tu arribis a tenir, però sí que és vera que és practicar molt. I no passa res. Se borra i se torna a començar. Perquè clar, aquí també, vull dir, és un lienzo que no hi ha cap problema amb... han de fer si t'has equivocat, no? Amb una simple toalleta... Amb una toallita perfectament se'n va. Molt bé. Toallita, aigua i sabó. I també paciència, no? Per la persona que pinta. Per exemple, després se poden mesclar colors per aconseguir algo que clar. Tu vulguis o, per exemple, amb un groc i un blau se pot fer un verd, no? Exacte. Això, l'he dit, és una pintura i se pot mesclar perfectament. No hi ha cap problema en mesclar-ho. El que sí que has de tenir en compte és que després s'aquarela, el que és el potet de pintura te quedarà tacat, però després ho lleves amb una tovalloleta igual i ja està. I així te disfresses que hagis fet amb qualque pintacares que te'n recordis així... Me'n record molt, a mi m'agrada molt disfressar-me de sombrero loco d'Alice en el País de les Meravilles. És molt guai. Que té la cara pàl·lida, no? Exacte, té la cara més blancosa. O de, per exemple, pintar Minions, que simplement... on els infants te demanen, no, me vull maquillar de Minion, tu li pintes la cara de groc, li fas així... les ueres negres i estan més feliços. Hem de dir que estan tenint un model espectacular, o no? Sí. S'ha d'agrair, a més, eh? Bé, estic repassant una mica ça perquè... tenia un poc de blau, coses normals. I ara que has agafat un pinzell més petit, no? Ara he agafat un pinzell més petit per repassar una mica la A de negre i l'antifaz, repassar-lo una mica. Ja supos que estem en els detalls finals, no? Exacte. Ai.
Bé, serveix com a... com a base, per exemple, a vegades fer-se com una plantilla a la cara de lo que se vol pintar. Clar, o sigui, tot el que te vagi a tu bé, cadascú té la seva tècnica. Hi ha gent que jo conec que, per exemple, més de començar directament, jo, el primer que he fet ha estat fer-se, doncs hi ha gent que el que fa és agafa un pinze, un llapis d'ulls blanc i se fa com, una, com un esbozo damunt la cara i després damunt d'això se maquilla. Aquí cadascú té les seves tècniques, ningú és millor i ningú és pitjor, cadascú té la seva. Pues nada, Xaxa, ja aguantamos hasta la semana que viene, ¿eh? Y te vas así al cole. Pues tienes ganas de verte ya, Sasha. Aquesta pintura sí que és vera que quan menys aigua ompleix, millor. Quan més aigua ompleix, la pintura se veurà més aquosa, no se veurà tan... tan intens, no? Exacte. Es color. Tu en aquest cas ja ho has fet un poc de cap perquè ja dos sí. Controlar, no? Sí, una mica. Però bueno, que si mos passam d'aigua no passa res, una mica de paper, aixugam l'aigua que mos sobra i seguim. Jo, és important no tocar, és que no se toquin la cara, no? Sí, però clar, aquesta pintura està molt bé perquè és fàcil d'emplear, ràpida, se'n va superaviat. Inconvenients que té aquesta pintura, que a vegades quan els infants suen i se toquen la cara, és inevitable que la pintura vagi una mica per tot. Però bueno, tot tiene pros i tot tiene contras. I ara suposem que estàs acabant de perfeccionar, no? Donar els darrers detalls de... Exacte. Puestos que m'han quedat una mica més blancs. Al final s'emple la pell de la cara com si fos un quadre, no? Exacte. I ja estaria. Anem aquí. Quin Capitán Amèrica. Tinc ganes de veure-te. Sí. Bueno, i ara aquí tenim a una altra voluntària, no? Tenim a Garazzi. I vos venim a ensenyar una altra cosa diferent. Per si no vos agrada Capitán Amèrica, Marvel i això. I hem estat xerrant abans amb ella i ella el que volia era un arco iris en el front. I veiem que aquí has col·locat això, no? Sí, els he col·locat ja per ordre per tenir-ho més o manco clar. Llavors començarem agafant un pinzell una mica més petit i començarem a fer l'arco iris, sac de Sant Martí. Molt bé. Llevantame la cabecita. Así.
Bueno, suposant que el procés és anar fent cada una de les ratxes de colors, no? Exacte. Si les vols anar difuminant entre un color i un altre, cap problema ni un. I com se fa això de difuminar? És posar dos colors, un de vora l'altre, i intentar mesclar-ho fora que un desaparegui del tot. Ara podem veure, no?, que hi ha aquesta com a doble línia. Exacte. I fa un efecte més realista, no?, com a de... Exacte, de Sant Martí, real, de quan te'l veus, que clar, tu quan te'l veus no veus les línies perfectament difuminades, les línies... Definides. Exacte, definides. Llavors agafes un altre pinzell i et simplement anar donant-li una mica de tocs. Que te fa falta una mica més de... o se t'ha fuit una mica es lila. Agafes el pinze i en se compleava el feina en se lila i el poses. I és anar fent feina a poc a poc. Les aquarel·les és una mica complicat es difuminar, però és fer feina una mica damunt. És qüestió d'insistir un poc, no?, per el que estem veient. Sí que és vera que si tinguéssim un maquillatge més tipus una barra de pintura o alguna cosa així, és més fàcil de difuminar. En crema són més fàcils de difuminar. Costa una mica més, però bueno. Perquè també a vegades hem vist com aquelles ratxes, no?, que tu passes i com que pinten. Exacte. Anem amb els següents colors. M'estava veient que miràvem quin era l'ordre exacte per no equivocar-nos, no? Exacte. Se podrà interactuar. Sí. També s'ha de dir que per internet se poden trobar moltes recomanacions, no?, tips, sobretot a l'hora de pintar segons quines figures més difícils. Exacte. Tot et cercar i trobar alguna cosa que tu realment puguis fer. I que s'infant també vulgui, no? Exacte. Perquè tu per molt que vulguis, si s'infant no li agrada o no ho vol directament, pues... Està bé que tinguis un pinzell diferent per cada color. Per si has de tornar a repetir o passar per un color que ja has fet, tenies pinzell en el mateix color. Perquè si vas posant un color sobre un altre color, sobre un altre color, després si ho vols tornar a repetir és molt complicat. Has de fer el pinzell net de bell nou. Ja veiem que va quedar un poc en aquest estat de Sant Martí, no? Sí, ja li queda menys.
Saps de ser mentir és una cosa que la pots fer tu de les dimensions que tu vulgues, realment. No tens el per què fer-ho més gran o més petit, sempre pots anar treballant amb la forma de la cara, si ho vols més gran, si ho vols més petit, si ho vols amb més colors, amb menys colors, sempre un art de Sant Martí no té gaire complicació. Perquè si difumines el color més obscur en el més clar, te pots arribar a menjar el color. En aquest cas, com que ara li posarem blanc damunt un color, està bé llevar una mica, o sigui, fer feina damunt i llevar una mica, perquè després no queda del tot blanc. M'he explicat? O ho he explicat una mica rara? No, has explicat bé. Vol dir que si no, després se mengen el color, no? Exacte. I el blanc és una cosa que sí que és vera que si no està blanc se nota molt, si no és blanc, blanc se nota molt. Però sí, per fer un núvol és molt fàcil. Agafes un pinzell que tinga la punta més o manco redona, impregnes bé el pinzell en el maquillatge i es deixar-lo volar i tirar una mica cap a baix. I tu estàs pintant la mà perquè se llevis aquest blanc que agafa color, no? Exacte, si te fixes, per exemple, en aquest d'aquí, té blanc i té vermell i groc. Llavors és perquè després no se'n mescli amb altres colors o amb la pintura, doncs m'ho llep a la mà. Que ara, si tinc ganes de veure com està quedant. Mira, per allà, així. Sempre li pot donar la volta en el pinzell per fer una mica de, per jugar una mica amb el color blanc. Impregnar el pinzell per les dues bandes. I primer pintar per un costat. Li dona la volta. I pintes en l'altre, i fas l'altre. I tornes a impregnar el pinzell. I ja està. Anem? Molt bé. Bé, i fins aquí aquest taller de pintacares. Mos podeu trobar cada dos divendres obert a casa.